Banc de Recursos, bon dia. La Maite és voluntària del Banc de Recursos, una fundació solidària que promou des de fa 2 dècades la reutilització de material i equipaments. Concretament, s'encarrega de coordinar la donació que fan les empreses amb el que sol·liciten les entitats socials inscrites a la fundació, una tasca que considera molt gratificant. Hi ha moltes entitats que després t'envien un mail o truquen i diuen moltes gràcies, nena, perquè ara això, no sé què, i això és molt satisfactori, hi ha moltíssimes. Entre la 50ena de voluntaris que hi col·laboren es reparteixen totes les tasques, des de la gestió econòmica fins a la revisió del material que els arriba. El més recurrent és el d'informàtica i mobiliari d'oficina, però també en reben d'hospitalari i agrícola. Si fa 5 anys el 80% d'equipaments que ens donaven anaven al sud, a Llatinoamèrica i Àfrica, ara al revés, es queden a casa nostra. Per què? Perquè les ONGs que ens demanaven aquests equipaments no tenen finançament per la tramesa del contenidor. I, simultàniament, les entitats socials d'aquí cada cop necessiten més recursos. Mica en mica, la consciència del reaprofitament va calant entre els ciutadans. De fet, l'any passat, el banc va reciclar 135 tones de material, que va beneficiar a 158 entitats socials.